bé, no cal ser un set ciències per saber com acabarà el nostre planeta. Jo no vull un planeta brut. Jo tampoc. Jo tampoc. I tu? Penses fer alguna cosa? Desperta't, pensa, actua. Recicla i fes útil. Reutilitza i sigue responsable. Redueix el consum de plàstics. Compra productes de proximitat i de temporada. No malbaratis l'aigua, és un bé escàs. No llancis papers al terra, dona exemple. El teu compromís és importantíssim. El planeta ens demana ajuda. Prou emissions de CO2. No som petits per fer coses grans. Jo soc Greta Thunberg. Jo soc Greta Thunberg. Jo soc Greta Thunberg. Jo soc Greta Thunberg. El nostre futur passa per les nostres actuacions. Per un planeta sostenible. Pensa. Actua. Fes-ho.